Bueno, jo de formació soc director d'escena i dramaturg, el que passa que he anat fent diverses coses al llarg de la meva carrera i també he entrat al món del cinema i per tant el que estic fent ara bàsicament és dirigir espectacles de teatre i dansa, ser dramaturg d'altres companyies de teatre i escriure guions de cine. Al final lo he clavado. Bueno, vaig estudiar diverses coses abans de dedicar-me al teatre. Vaig estudiar filosofia i vaig començar a fer una companyia de teatre amateur, una mica perquè em divertia, em picava la curiositat i de petit, de més jovenet, vaig anar al Teatre Lliure una vegada i vaig veure Lorenzaccio i aquestes coses que a vegades es fan a la vida. Vaig dir a mi mateix per dins, jo em vull dedicar a això. Van passar uns quants anys i després finalment em vaig decidir entrar a l'Institut del Teatre, que va ser el lloc on realment em vaig decidir, jo crec, personalment, a dedicar la meva vida a això. Dins dels 4 anys que estàvem estudiant, el Roger i jo, amb altra gent, també la Carlota Subirós en part i tal, vam començar a fer performance i vam començar a treballar fora del que era l'ambient acadèmic i finalment, a l'últim any de l'institut, ja era el primer any de General Electric, llavors ens vam decidir a formar un col·lectiu, digue-li col·lectiu companyia, vam ocupar un lloc i vam començar a fer teatre. El teatre de text mai ha sigut el meu interès i jo en seguida ja vaig començar a treballar amb ballarins i amb gent de dansa. I jo pensava que la dansa, en aquell moment que veia a Catalunya, que físicament estava molt desenvolupada, la part dramatúrgica o de com explicaven les històries la trobava molt fluixa. I el meu primer interès va ser realment des del teatre utilitzar la dansa com un mitjà per expressar el que jo volia expressar. M'agradava la part abstracta de la dansa, però necessitava també una part més guionitzada o més narrativa, i jo vaig començar molt intentant aquesta fusió, poder explicar coses que s'entenguessin utilitzant una mica l'abstracció de la dansa. A mi m'agrada pensar que jo treballo des d'un lloc i amb una forma d'entendre el fet escènic que no és ni una cosa ni l'altra, o sigui que és ambigua i expressament em situo els meus treballs en frontera de diverses coses. Sé que és una cosa que és incòmoda per lo que són els programadors o la indústria, perquè mai saben ben on col·locar-te, però penso que és el que respon més a les necessitats actuals d'explicar alguna cosa en un escenari. És a dir, que el que està ficat en un projecte artístic que passa en un escenari ara ha de ser una mica dramaturg, ha de ser una mica guionista o narrador, ha de ser també un artista plàstic, o sigui, has de ser capaç de tocar o treballar amb gent de diversos àmbits i posar-los junts. Per tant, jo ara seria més un dinamitzador o un provocador de trobades entre diversos creadors que poden fer un espectacle junts. No sé qué hacer cuando no sé qué hacer. La figura del director de teatre, així com s'entenia abans, em sembla que està obsoleta o no té sentit ja en el tipus de teatre que jo vull fer. Cadascú ha d'anar trobant... És a dir, jo penso que el discurs que un té respecte a la societat i a el que vol explicar realment del ser humà i com ens comportem no canvia tant. És a dir, el que jo pensava als 20 anys ho puc anar matitzant, però estic parlant de lo mateix. Un artista, jo penso que ha d'anar indagant sobre uns mateixos temes que té allà dins del seu estómac i en el coco i que això s'estructura molt als 20, 20 i pico d'anys, que és quan estàs més guerrillero i estàs xupant moltes coses. I després, en la forma, un artista ha d'anar trobant el seu discurs formal, que això és la feina d'una vida, no? Ten fe en l'estupidez. Jo hi ha una cosa que jo crec que ja hi era al principi, però ara en som més conscients, tant jo com la Sofia, perquè realment Doctor Alonso és un projecte molt compartit amb ella, que és aquesta paraula que tu has dit bastant clau, que és la fragilitat, que d'aquí poden sortir moltíssimes coses, i jo penso que la societat actual ens ven una moto molt perillosa, que és ser fuerte, ser agresivo, ser competitivo, ser el mejor. Això ve dels Estats Units, és el capitalisme ara està en su màxima expressió, i això a mi és una cosa que no m'he cregut mai. A mi em sembla que els perdedors
que els que estan al marge de tot, que els vells, que no surten ni als anuncis ni enlloc. Són discursos poètics molt potents que no podem oblidar per 1000 raons, no només estètiques, sinó socials i personals. I aquest tipus de discursos que no són tan polítics directament, no estan posats a... Jo no faig teatre polític, com hi ha altres que més directament a l'escena posen la reflexió política en primer pla, però penso que d'aquesta altra manera també estic influint en la manera que pensem les nostres vides. I sí, l'error, la fragilitat, el no conflicte, és a dir, el trobar maneres de relacionar-nos no a través del conflicte, que és una cosa que em ve de molt lluny, quan el teatre de text o el teatre clàssic, tot el que posa sobre l'escena són conflictes. A contra B i gana A o gana B, no? Que això acaba establint un tipus de societat, no? Jo penso que hi ha moltes altres maneres de relacionar-nos que no passen pel conflicte i que també generen teatre, ¿no? Ha habido errores, porque no me acuerdo. Estaba aquí, tenía que estar aquí. Penso que això són maneres d'explicar les coses que inclús he aplicat al cinema, és a dir, que no es queden només al teatre, sinó que amb el cine que jo puc fer amb el Cesgai, l'important no és el conflicte, són altres coses, no? És l'abans i el després del conflicte, el que explica bé les persones. Jo sempre dic la mateixa cosa, que és als alumnes o així, els dic, quan fem l'amor, o sigui, quan tenim sexe, tots el fem igual. Hi ha 69 postures, però al final, al moment del conflicte, que estem allà, sempre és igual. El que em sembla més interessant a mi és sempre abans, la seducció, i després molt. És a dir, el buit que hi ha després d'haver-nos barallat, aquí comença la història.